La primera comunicació és la del l'Anselm Rodrigo, que ell és professor d'Ecologia a la Universitat Autònoma de Barcelona i també investigador del CREAF, i que, malgrat ell ha treballat també força amb aspectes de l'ecologia del foc en plantes i en arbres, doncs avui la xerrada que ens fa és més sobre fauna i foc i si sobreviure és o no al principi. Doncs. Molt bé, bona tarda i gràcies per la puntualitat, sent l'hora que és. Jo començaré una mica posant excuses, no? Perquè en el sentit de que jo, sobretot, com ha dit en Josep Maria, que vinc de plantes, a mi això dels animals em sembla molt complicat. Valorar l'efecte del foc a la fauna i en general estudiar els animals perquè tenen una sèrie de vicis, no? Es mouen, s'amaguen, van i tornen, no sap si viu allà o només ha vingut a menjar o passava per allà. Tenen comportament, vale? I per tant doncs, has d'anar quan ells volen, no quan tu vols, amb les plantes més o menys pots anar i es trobes. Són capaços d'aprendre i per tant de canviar aquests comportaments. Són molt i molt diferents, són molts, i costa molt establir controls per estudiar-los com estem potser acostumats que en plantes. És a dir, és molt difícil sovint comparar una zona cremada amb una zona no cremada per veure què passava amb això, no? I això dona una dificultat tal que jo diria que en moltes coses que estem encara abans, és a dir, el que s'ha parlat de què passa amb els paisatges, amb els arbres, amb les plantes a nivell de paisatge o a escala gran, jo crec que en els animals em dona la sensació que estem una mica lluny. Encara, és la sensació que tenim. I almenys amb el que treballo jo més amb formigues, fins i tot perquè us comentaré coses que ens pensàvem que passaven i ara veiem que no passen. Per tant, és un endavant i un darrere. Una altra excusa és que hi ha molts treballs sobre fauna i foc, més del que segurament pensaríem, i no hi caben tots. Per tant, he posat alguns per exemplificar el que us vull explicar. La fauna sobreviu al foc seria la primera pregunta, no? Nosaltres sortim d'unes condicions preincendi, d'una zona, diguéssim, abans de cremar. Tenim un incendi i la nostra pregunta és si allà trobarem fauna o no trobarem fauna, no? I començarem posant una sèrie d'exemples de si en trobem o no en trobem, no? Començarem amb una que li va francament malament, els incendis, que és la tortuga mediterrània. Aquí hi ha alguns exemples anteriors dels incendis del 94 en què hi ha diferents mortalitats. En el primer cas veieu que al voltant del 30 de mitjana, un més petit de 83 hectàrees en què la mortalitat va ser el 89%, i ara molt recentment ha sortit un treball en què hem mirat poblacions tant de l'Albera com de Provença com de Còrsega, que es veu que realment a les zones cremades hi ha un descens d'aquesta espècie. Per tant, si ens fixem en aquesta espècie, doncs realment els incendis no li van gens bé. Ara, aquí veiem una que li va molt bé. En aquest cas, és un estudi fet en Sant Llorenç, en l'incendi del 2003. El B, C i D són diferents maneres de gestionar la fusta, que ara no hi entro, però, i l'A seria el no cremat, no? Per tant, veiem que les poblacions en les zones cremades són superiors que en les zones no cremades. Per tant, aquí tenim un organisme, un animal, que sí que li va bé que es cremin els boscos, diguéssim, per les seves poblacions. Això a nivell d'espècies podria explicar, i no hi entraré, perquè li va malament a una i a l'altra bé, però encara es complica més quan treballem a nivell de comunitats. És a dir, això és un treball fet amb macroinvertebrats, la Callifa, en què tenen la comunitat, que serien això és una manera de representar els diferents punts, a prop o no que estan en quant a com s'assemblen a la fauna. Per tant, què vol dir? Punts que estan a prop s'assemblen molt en la seva fauna i punts que estan allunyats no s'assemblen. I tenim els quadrats, que seria abans del foc, els triangles aquests d'aquí de l'esquerra, que seria just després del foc, un any després del foc, aquests d'aquí una mica després, i els rodonets, que ja han passat entre 3 i 5 anys, ja comencen a apropar-se als d'abans del foc. Per tant, això és un exemple que a nivell de comunitat hi ha una recuperació bastant ràpida de la fauna. Per tant, en aquest cas sí que diguéssim que hi ha un èxit, no?, de la recuperació de la fauna. Hi ha molts treballs sobre ocells en zones cremades que ens ajuden molt a entendre de manera general què passa a nivell de comunitat.
veig que aquí m'he deixat la referència, em sap greu, això surt al llibre del Jaume Terrada sobre ecologia del foc, però és davant un treball també de Pons anterior. El que veiem és que quan hi ha un incendi, en el cas dels ocells, trobem tres comportaments que podrien ser bastant generals del que passa en altres comunitats. Tenim inicialment unes espècies filopàtriques, unes espècies que ja estaven allà i que es mantenen allà, que són capaces de nidificar en el terra, en forats, sobre de troncs cremats, en situacions que trobes just després del foc. Després hi ha unes espècies, les que aquí posen com a bé, que fuixen i són capaces de tornar segons es va recuperant la vegetació, segons es va estructurar la vegetació, no? Doncs les que són més d'estrats arbustius, com no sé, tallarols, doncs que arriben en aquest moment. I després hi ha unes altres espècies que en aquest cas que no hi eren en la zona, però que són d'espais oberts, i aquest nou espai que genera després del foc són interessats per elles. I, per tant, ocupen aquest espai durant un temps, diguéssim, que dependrà de cada cas, fins que es recuperi o es torni a estructurar una vegetació tan alta. Que, a més, en el cas dels ocells, en aquest grup hi ha espècies que a nivell europeu són d'interès de conservació, perquè són precisament espècies de zones obertes, que degut a el que ja s'han comentat en altres xerrades, de l'augment de la superfície de boscos, n'hi ha menys. No? Per tant, a nivell de comunitat sovint tenim aquest efecte. Unes que els hi va bé i altres que no els hi va tan bé. Aquí he volgut posar un altre exemple d'un grup que per mi és molt desconegut, espero que no hi hagi cap error dels animals que he marcat, que és de rèptils, ¿vale? en l'incendi també del 2003, perquè ho veieu bé, he agafat alguns exemples i els he fet sobresortir, en el cas de la sargantana ibèrica, US seria no cremat, NBS és cremat fa poc i OBS cremat fa una mica més. Aquí tenim un exemple d'una espècie que sembla que augmenta molt en les zones just després del foc, que seria aquí, però que quan es comença a tancar diguéssim el bosc o la vegetació, perquè encara no és bosc, doncs diguéssim que marxa de la zona. Aquí un altre exemple, la sargantana cua llarga, que sí que tant augmenta just després del foc com després. El que heu de mirar és el primer número, que és la mitjana de presència, veieu que augmenta, per tant sembla que les condicions post-incendi li van bé i les, diguéssim, de recuperació de la vegetació també. I un altre cas, que és l'escurçó ibèric, que doncs sembla que la seva presència disminueix molt en les zones cremades. ¿Vale? Per tant, tenim, clar, si vaig entendre bé el treball, no? La idea és que aquestes zones cremades que tenen més temperatura hauria d'anar en general bé, almenys per alguns grups de rèptils. I veiem que en alguns casos sí, en altres no tant. Per tant, de nou una comunitat que la resposta, no? És una mica compensatòria. Això moltes vegades el que fa és que quan mirem la riquesa o la diversitat i no la composició, fa que no variï molt. És a dir, que en les zones cremades hi ha més o menys el mateix número d'espècies que en les no cremades, però no sempre les mateixes espècies. Aquí tenim un exemple, que ja són coses que hem fet nosaltres, per tant, comunitats de formigues, ¿vale? En què identifiquem espècies que no els hi passa res, que no les he posat aquí, espècies de llocs no cremats i espècies de llocs cremats, no? En aquest cas, a més, van voler posar una mica a veure què menjaven, suposa que aquella gota és nèctar o melassa, insectes o llavors, per veure si hi havia alguna diferència. El que van veure, sobretot, és que les espècies de llocs no cremats, que en els llocs cremats han desaparegut, són espècies que estan molt associades a aquestes quatre, no cal entrar en què, a fer aniguar o bé molt en superfície, en la pròpia virosta o en els aclans, o arbòries, no? Aleshores, la desaparició això fa que desapareguin. Per tant, tenim un altre exemple, no em posaré gaires més, de canvis en la composició, però no tant en el número, d'espècies i en la riquesa. Per tant, com ho han fet totes aquestes espècies per arribar a aquesta situació? No? Tenim aquestes que són capaces de sobreviure al foc, o bé perquè s'amaguen, seria el cas d'algunes espècies de formigues que fan el niu al terra, que realment s'amaguen i són capaces de sortir. Aquestes, un cop surten, han de fer, encara els hi queda feina, han de sobreviure, i la pregunta és, canvien alguna cosa per sobreviure? Perquè clar, el panorama que tenien aquí, l'hàbitat que tenien aquí, el que tenien aquí és molt diferent, no? O senzillament doncs no, a vegades no sobreviuen, s'amaguen i quan surten no sobreviuen, i diguéssim, les que han fugit haurien de tornar, que normalment tornen molt sovint, molt a prop del moment del temps, del moment del foc, si al poc temps del foc ja hi són,
Després tenim aquelles que dèiem, en el cas dels ocells i també he vist de les formigues, de sistemes naturals diferents, més oberts, que s'incorporen en algun moment d'aquesta recolonització, i després encara hem de recuperar, no?, les espècies, diguéssim, que no han sobreviscut però que venen de sistemes naturals similars i que s'incorporarien més al final. Per tant, sovint el que tenim és que no hi ha tant un canvi de riquesa d'espècies durant aquest procés, però sí un recanvi d'unes espècies per unes altres. Això és el que sembla que hem vist quan hem treballat a nivell de comunitat, tant en incendis d'aquí com d'altres zones. Clar, una pregunta que ens fèiem era com aconsegueixen sobreviure a la zona cremada? Canvien coses o no canvien coses? Com són aquestes espècies que trobem a les zones cremades? Perquè si som capaços de veure com són, doncs potser podem començar a aprendre a com gestionar la zona, com fer que aquesta zona es recuperi millor. Un exemple crec que és bonic, que això és la Phenogaster gibbosa, és una espècie de formiga, que no té res molt característic, fa nius més o menys intermitjos, amb una sola reina normalment, que el que hem vist és que això és la temperatura del niu i això és la probabilitat de que estigui activa durant el dia. La línia contínua és no cremat i la línia puntuada cremada. I el que veiem és que, com el niu normalment hi ha més temperatura, perquè això és un o dos anys després del foc i per tant hi ha molta menys cobertura, la formiga ha estat capaç de canviar els seus ritmes diaris de manera que en les zones cremades té, diguéssim, que matina més, com deia aquell senyor, doncs matina més i treballa més al vespre i al migdia està més amagada per evitar les altes temperatures. Per tant, és capaç de canviar el seu ritme diari. I encara més, és capaç de canviar la seva dieta. Aquesta formiga, sobretot, menja més o menys el 50% llavors que insectes. Insectes no ho sabem com ho fa, segueix menjant insectes, en principi cadàvers, però sí que si nosaltres mirem, a dalt tenim el número de llavors de diferents espècies, aquesta és sobretot romaní, això és fumanericoide sobretot, i això en blanc és la zona no cremada. Per tant, això és el que menja en la zona no cremada i això és el que menja en la zona cremada, que no s'assembla gens, perquè el que té disponible, que és el que tenim aquí, ha canviat totalment. En la zona no cremada, que seria les barres negres, no hi ha romaní, que és el que menjava aquí principalment. Per tant, segur que ha de canviar la dieta i és capaç de canviar la dieta. És capaç de canviar la dieta o senzillament és una espècie oportunista que el que està fent és menjar el que hi ha. I sembla que això és un perfil bastant clar d'aquestes, almenys formigues i altres organismes, que estan inicialment. Són espècies d'ampli rang, no?, que són capaços d'utilitzar molts recursos diferents. De fet, per aprofundir una mica en això, ara sí, en incendis del 94, en 8 anys, en 22 localitats que estaven en 15 incendis, que serien tots aquests, i 8 anys després del foc van fer un anàlisi per veure com eren les formigues que eren capaces de sobreviure globalment amb totes aquestes localitats. Això és una eina que també s'ha fet en ocells i en altres coses que ens pot ser molt útil per veure el que dèiem, no?, com són aquests organismes que viuen en aquestes zones i què necessiten. No? Quins van sortir, no entrem molt en detalls, però per exemple, doncs, que solen ser, en les zones cremades, solen ser espècies que fan colònies molt més grans, que són polimòrfiques, no? O per exemple aquí que tenen, que utilitzen molt menjar líquid, sobretot nèctar, és a dir, que són capaços d'aprofitar el gran augment, per exemple, de flors amb nèctar que hi ha una zona cremada respecte a una zona no cremada. Per tant, una línia que hem anat treballant, i et poso en aquest exemple, que també s'ha fet amb ocells, és intentar caracteritzar funcionalment aquests grups per veure quins són, què fa que un organisme estigui en una zona o estigui en una altra. I això, com veureu, també pot tenir alguna cosa a veure amb la gestió. Depèn de com quedi una zona, quedi l'altra, doncs podrem ajudar o no algunes d'aquestes espècies. Aquí hi ha un altre exemple, en aquest cas amb ocells, que el que veiem també és que el número de zones cremades on trobaven una sèrie d'ocells fins a 18 espècies era més gran quan més gran era l'amplitud d'hàbitat de l'ocell, ¿vale? Però eren ocells de zones obertes, que quedi clar, eren ocells de zones obertes. Per tant, sembla que en aquestes zones cremades, doncs, les espècies més generalistes amb més capacitat d'aprofitar l'hàbitat, un hàbitat més variat, és el que trobaríem. Per tant, en aquest, no?, és una mica caracteritzar com són aquestes espècies, no?, i en quin moment entraran. Això ens pot ajudar a entendre quina seria, diguéssim, la nostra successió d'animals que esperem trobar relacionat amb la vegetació. Però clar, això, com no podria ser d'una altra manera, s'ha de complicar una mica,
perquè, bueno, ja sabem que com sigui la zona no cremada ens condicionarà com es recupera aquesta zona. I per tant, podem començar a dir que esperem que en algunes zones la fauna canviarà més que en unes altres, no? Depenent de què hi havia abans, no? De nou, en aquestes 8 cobertes de ciutat, aquests 15 incendis, el que van fer allà és caracteritzar les diferents comunitats segons la seva d'esquerra a dreta, segons si es recuperen més o menys des d'un punt de vista de la vegetació, tindríem matollars de germinadores, de rebrotadores, dos tipus de boscos de pi blanc, surera, alzinar, pinassa i fageda. Fageda, de fet, l'únic incendi de fageda que va haver-hi el 94, que és el que ha comentat abans en Josep Maria, aquell trosset de Gualba, per tant, per això no té error, perquè només tenim un lloc. I el que vam veure és que, bueno, com gent que ha parlat abans ja us ha explicat que aquells es recuperen bé i aquells no tant, això és un índex que senzillament diu 0, la comunitat cremada i la no cremada no s'assemblen gens, 1, la comunitat cremada i la comunitat no cremada té exactament les mateixes espècies, no? I el que vam veure és que les zones que es recupera millor la vegetació també es recupera molt millor, bueno, molt millor, les comunitats de formigues. Les que es recupera malament també es recupera malament la comunitat de formigues, i l'alzinar, que algú ja ha comentat que l'alzinar tenim assumit que recupera molt bé, doncs també vam trobar que sembla que la fauna associada als alzinars s'hi costa una miqueta més de recuperar-se. En aquest sentit, a més, vam fer un esquema que és semblant al que us explicava abans, és a dir, aquí tenim les espècies que entran dintre, tot el que hi ha dintre d'aquell grup són espècies que s'assemblen, no? I a més van posar les parcel·les, és a dir, totes aquelles parcel·les s'assemblen. La C, N, el número, són les parcel·les. I què vam veure? Que les parcel·les tan cremades com no cremades de matollars, de pi blanc i de sureda que hi ha en el mateix grup, s'assemblen entre elles. En canvi, les parcel·les d'alzinar, bosc de pinassa i fageda, que no s'han cremat, quedarien, no s'assemblen aquelles, però la majoria de parcel·les cremades d'alzinar, de bosc de pinassa i de fageda, sí que es tornen a assemblar aquelles. Què volem dir amb això? Que si nosaltres mirem els colorets blaus i verds no cremats, tenim molta més variabilitat de composició que si només mirem els verds i els vermells, que serien els cremats. Per tant, quan afecta boscos que no es recuperen bé, sí que tenim un canvi d'espècies que pot modificar la composició fins i tot a nivell regional. Bueno, això al final ens ho mirarem perquè també es pot mirar al revés. Vull dir, aquí tenim dos ambients diferents i en canvi en els altres només teníem un. Una altra cosa que vam voler veure és, això és perquè fa 8 anys després del foc o això es prolongaria més? I vam repetir només amb pinassa el mateix, però estudiant 4 incendis de dimensions, com podeu veure, bastant diferents, però 4 incendis, per veure si aquest efecte es mantenia en el temps. Aquí tornem a fer el mateix, cada grup vol dir espècies semblants, vam trobar que hi havia espècies que estaven relacionats amb foc de capçada, que seria a la dreta, i altres que estaven relacionades amb que es mantingués el bosc i no hi hagués incendi. Però el més important és que cap es relacionava amb el temps. No teníem espècies que augmentessin amb el temps. Per tant, sembla que aquest canvi, en el cas de boscos de pinassa, es manté en el temps. No es recuperen les comunitats de formigues 19 o 20 anys després de l'incendi. I això sí que és una d'aquelles coses que, bueno, que podem començar a pensar que igual sí que aquí doncs podem tenir un problema en quant a pèrdua de fauna, no? En canvi, ho vam repetir amb coleòpters i, home, doncs sí que sembla que hi ha espècies que sí que es recuperen amb el temps. Per tant, de nou, una cosa que caracteritza quan he intentat preparar això de fauna, perquè jo sobretot he treballat amb formigues i alguna de coleòpters, és que els grups tenen respostes diferents i això no facilita la cosa. Aquí tenim un altre exemple de com influeix el que hi havia abans. Aquí tenim, a l'esquerra tenim freqüència d'ocurrència d'ocells, és a dir, quants ocells apareixen cada quadrat és un ocell, i aquí tenim la freqüència d'ocurrència, i aquí el que vam fer és valorar, aquí hi ha l'autor, per tant, si m'equivoco pot dir-ho, valorar quan hi havia d'hàbitat favorable per a aquestes espècies abans de l'incendi. ¿Vale? De manera que veiem que per algunes espècies almenys, si l'hàbitat favorable abans de l'incendi era gran, no? El número d'ocells que trobarem serà més gran. És a dir, que si aquells ocells ja hi eren, com fugen i tornen, recuperen molt més fàcilment
aquella zona que si no hi eren. En canvi, quan l'hàbitat és més petit, en molts d'ells, no? N'hi ha menys ocells. Jo ho entenc, ja dic, com hi ha aquí l'autor, doncs, si no ho veu clar, jo ho entenc que algú li ha d'explicar a aquell ocell, ara ho diré de manera molt col·loquial, que allà hi ha un lloc adequat. Si ell ja hi era i marxa i es crema i al tornar a aquell lloc li agrada, creixerà. Però si no hi havia hàbitat favorable per ell, i amb les formigues van veure alguna cosa similar, no és tan fàcil que ho colonitzi. Hi ha altres treballs que demostren que dependrà, com no podria ser d'una altra manera, que hi hagi corredors o que hi hagi connexió amb zones font, diguéssim. Per tant, hem parlat una mica de la zona cremada, això serà ràpid perquè és que també hi ha molts exemples, les pròpies característiques de l'incendi, l'estacionalitat, a ningú se li escapa de que si hi ha nius o no hi ha nius, la mida, la severitat. Aquí us poso un exemple que també és del mateix treball que trobo que és divertit. Nosaltres vam veure que hi havia espècies afavorides pel foc i serien espècies que quan hi ha foc de capçada augmenten molt, que és el que representa les fletxes. Les fletxes és comparar una zona no cremada amb una cremada, augmenten molt. Espècies perjudicades pel foc baixa molt, i quan en el mateix incendi és foc de sotabosc, la resposta no té res a veure. Per tant, no sembla tant que li afecti la temperatura, és a dir, són capaces de viure al niu, inclús amagades en part de l'arbre, però sí que li afecta molt que després quedin arbres o no quedin arbres. Per tant, aquí la severitat també està tenint un efecte molt important. Aquí, en canvi, veiem que l'àrea cremada, això són ocells, no sembla que tingui gaire efecte. Per què? Perquè depèn de la capacitat de dispersió. Els ocells poden anar molt lluny. Per tant, en aquest cas, no sembla que sigui important. I amb això hi ha bastants treballs fets, i no he pogut posar tots, he posat un o dos, sobre la gestió. Com la gestió també pot modificar això. No? Aquí hi ha algun exemple de com el número de piles que es posen de fusta fan augmentar l'abundància i la riquesa d'ocells que dispersen llavors, i a més això fa augmentar, que és la barra negra, fa augmentar la presència d'aquesta espècie. És a dir, que l'ocell, quan hi ha més piles, descansa allà i allà és capaç de a més, millorar la regeneració d'aquestes espècies. Val? En aquest sentit, volia posar un exemple, tinc dos però posaré només un, de com sempre pensem que la fauna es recuperarà seguint la resonància vegetal, però que també la pot modificar. Això és un incendi, el de Vigues i Reis, el que ha ensenyat abans les fotografies de Josep Maria, que la Pepi en la seva tesis va trobar que el segon any hi havia un gran descens. Això són plàntules que s'establien des del límit. No? Hi ha diverses explicacions per a aquest descens, però una que no podem menys tenir és que quan va fer un experiment per veure el percentatge de depredació, ens trobem que les zones cremades, que serien les boles negres, inclús a distància lluny del límit, les taxes de depredació eren del 90% i escaig. Per tant, el pi blanc aquí bueno, doncs, pot tenir un problema greu si no es regenera de manera natural, de regenerar-se des del límit perquè els rosegadors estan menjant les seves... Llavors, aquí és un altre exemple que em saltaré, i ja quasi acabant, però al final els focs augmenten o disminueixen la riquesa o la diversitat de la fauna, perquè jo encara no m'he aclarit amb el que us he explicat fins ara. O sigui, jo encara no tinc clar què passa aquí. La major part dels casos, a escala local, sembla que no han modificat ni la riquesa ni la diversitat. ¿Vale? I tot i que aquesta resposta pot, bueno, aquí no poso resposta, ho hauré de posar, pot variar entre grups faunístics. Però hem vist que sí que modifiquen la composició. ¿Vale? Per tant, poden fer augmentar la biodiversitat a escala regional. Què vull dir amb això? Si nosaltres tenim un paisatge més o menys homogeni i ens van sortint una sèrie de focs i es va recuperant, acabem tenint un mosaic de situacions que si està ben connectat amb zones segurament augmenta la biodiversitat. ¿Vale? Però no hi ha massa treballs per demostrar això. En canvi, quan en una matriu d'un diguéssim, d'un bosc molt dens, se'n sobra aquest forat, no està clar que aquí pugui augmentar la diversitat. Almenys trigarà temps. No? O, quan no es dona autosuccessió, tenim una alta freqüència de focs, que a partir d'això tenim una substitució per un altre paisatge, que a més hem vist que, a vegades, si és un gran canvi, té dificultats en reomplir-se, per tant, probablement aquí no augmentarà tampoc la biodiversitat faunística. I, com bueno, estem tots d'acord que els grans focs són el gran problema, a vegades doncs, tenir un mosaic que et vingui un gran foc i que després, si la recuperació fa que algunes zones s'assemblin a altres, doncs finalment tens un paisatge molt més senzill.
I aquí esperarien que baixi la biodiversitat. I per acabar, un exemple que va passar això és l'incendi del Baix Berguedà. Aquí aquest postincendi 30 anys, com estem celebrant els 20 anys, ja veieu que és un model, perquè encara no hem arribat a 30 anys, però la idea és que nosaltres partíem de tenir, si compteu des de dalt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 comunitats de plantes que hem vist que algunes de les quals, que quan desapareixen la seva fauna associada també desapareix, i ara passem a tenir 6 comunitats, algunes de les quals molt més abundants, però sí que ha passat una mica el que dèiem al final. I això podria ser, perquè no té, que jo sàpiga, ningú té dades suficients per demostrar-ho, que a nivell faunístic haguem tingut una pèrdua aquí de biodiversitat. Bueno, en el nostre cas, en el cas de les formigues, creiem que sí que podem dir que hem perdut biodiversitat. I amb això doncs, acabo.